Hola, benvinguts i benvingudes al debat obert. 3 hores va durar el debat per concretar la política fiscal municipal per l'any que ve. Finalment, l'equip de govern va poder tirar endavant la seva proposta d'ordenances amb els vots favorables del Partit dels Socialistes i d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa i l'oposició de Convergència i Unió i el Partit Popular. Unes ordenances que de mitjana contemplen un increment dels tributs d'un 1,5%. És el que pujaran, per exemple, l'IBI, l'IAE, els guals o la zona blava. Segons l'equip de govern, s'ha fet un exercici de responsabilitat, de realisme i de voluntat redistributiva. L'oposició, en canvi, denuncia que es vulgui fer pagar la crisi a la ciutadania i lamenten una suposada manca de diàleg per part de l'equip de govern, que s'hauria traduït, per exemple, en que de 59 esmenes presentades només se'n va acceptar una. Els impostos i les taxes del 2014 s'enterraran, doncs, al nostre programa d'avui. En parlarem amb els nostres convidats, que són, en primer lloc, el senyor Alfredo Vega, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Benvingut. Molt bona tarda. El senyor Pere Soler, de Convergència i Unió. Benvingut. Gràcies. El senyor Gabriel Turmo, del Partit Popular de Catalunya, benvingut. Hola, què tal? I finalment el senyor Manel Pérez, d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa, benvingut també. Què tal? Senyor Vega, vostè és tinent d'alcalde d'Hisenda. Podria explicar-nos a grans trets com són aquestes ordenances i quina filosofia les inspira? Sí, jo crec que en primer lloc haurien d'aclarir als que ens estiguin veient que quan parlem d'ordenances s'estan en realitat parlant dels ingressos que tindrà durant el proper any a l'Ajuntament. I la primera cosa que crec que s'han de fer és contextualitzar en quina situació ens trobem, perquè les ordenances tenen sentit o no en funció d'aquesta contextualització. Jo és de dir que en aquest moment, com tothom sap, doncs estem en un moment d'una crisi econòmica molt profunda i a més a més molt, molt persistent. Moltes dels ajuts o molts dels ajuts que la gent rebia per estar en una situació molt, molt desprotegida, en aquests moments també s'estan acabant. Per tant, estem en una situació molt difícil i cada vegada més exigent. I dic això per situar que, per exemple, els ingressos d'una administració local provenen de 3 llocs. Són ingressos propis, que són molts dels que parlem aquí, dels que avui parlarem, que evidentment en una situació de crisi profunda i persistent com estem, tot i que els mantinguis en la mateixa línia, els ingressos baixen, perquè la situació de les persones lamentablement empitjora i perquè lamentablement has de fer front a més necessitats, inclús ajuts per pagar els impostos. Un segon element dels ingressos importants d'una administració local és l'Estat, a través dels seus impostos que recapta i que cedeix una part als ajuntaments, i que també aquesta part aquest any baixarà al voltant d'un 3,5%. Esperem si es pot compensar d'una altra via, però de moment això significarà que anualment també deixarem d'ingressar 1,5 milions aproximadament, menys que aquest any 2013. I un tercer element, que és una quantitat de serveis educatius i de tota mena, socials, que d'alguna manera prestem en l'administració de la Generalitat i que aquest any, tot i que encara no els coneixem, aquesta tarda o avui, aquest matí, s'ha presentat el projecte de pressupostos, però sí que és veritat que tenim ja informacions de diferents conselleries que també disminuiran, no sé si sabem si en 1,5 milions o en 2 milions. Per tant, estic dient que estem en una situació d'una disminució d'ingressos propis i de les altres administracions i que estem també en una situació de més necessitats de les persones. Dins d'aquest plantejament i d'aquest context, doncs l'administració, l'equip de govern, què hem fet? Hem fet, primer, una pressió moderada, una pressió fiscal moderada. I dic moderada, primer, perquè es pot comparar els tributs que es paguen a Terrassa en les 15 o en les ciutats similars a nosaltres. Estem entre l'últim i penúltim dels més baixos. Per tant, és una pressió moderada i en això no vull banalitzar. Els 3 impostos que afecten a més ciutadans, que són la contribució, vehicles i residus, el rebut mitjà de tots 3 s'encarirà 6,86 euros. Per aquells que podem pagar, que estan treballant, aquells que no tenen ingressos pagaran menys perquè tindran bonificacions per raó econòmica en alguns d'ells. Per tant, un primer element que dic, moderació en la pressió fiscal, sense banalitzar que la situació està molt malament i que aquest increment per molta gent és important. Un segon element que és solidaritat. Aquest any, el 2013, la ciutat, l'administració local, deixarà d'ingressar aproximadament uns 4 milions, prop de 4 milions, per ajuts i bonificacions que s'han fet
per la ciutadania, per ajudar, per intentar que aquell que no pot pagar no pagui. Però, evidentment, és imprescindible que el que pot pagui. Per tant, un segon element, un primer element, moderació, un segon, solidaritat, i jo diria que un tercer element, que és solvència. Estem davant d'una crisi econòmica, és important que les administracions intentin pagar, intentin doncs, tenir aquesta fiabilitat institucional que qualsevol empresa doncs, demana a una administració. L'Ajuntament de Terrassa, malgrat moltíssimes necessitats i dificultats, continua pagant a 30 dies, està pagant a 30 dies durant 2013 i vol continuar pagant. Per tant, a grans trets, aquest seria una mica el dibuix, el mapa i el context on ens hem situat. Després hi anirem aprofundint, senyor Vega. Senyor Soler, Convergència i Unió va votar en contra d'aquestes ordenances. Vostès estarien més per la congelació de la pressió fiscal. Des de l'equip de govern els diuen que això és matemàticament impossible i que vostès fan populisme. Per això hauríem de dir-li al senyor tinent alcalde que no és del tot cert. Hem de pensar que aquest augment de la pressió moderat que deia, feia referència al tinent alcalde sobre determinades taxes i determinats impostos, s'ha d'afegir a l'augment que hem anat tenint any rere any i que això ha tingut un efecte acumulatiu. Nosaltres, per exemple, demanàvem, tal, no ho vam dir nosaltres, tal, ho va dir fins i tot el senyor alcalde, que en aquest any, amb el que eren els ingressos, anirien cap a una congelació de la pressió tributària. I el que us deia, no és només la pujada aquesta de l'1,5, sinó que venim d'un acumulat. Nosaltres fèiem referència, per exemple, a l'IBI. Si us en recordeu, l'IBI ha anat pujant exercici rere exercici i en aquests moments, amb aquesta pujada de l'1,5, tenim un acumulat d'un 20% sobre el rebut de l'IBI de només fa dos exercicis enrere. O sigui, primer va pujar un 5, es va acumular el 10 que va venir per l'Estat, però lluny de corregir, ja veníem d'una pujada d'un 3 més un 1,5, fa que tot plegat doncs, el rebut de l'IBI de l'exercici 2011 en l'exercici 2014 doncs, hagi pujat. Com deia bé el senyor Vega, dintre dels ingressos propis, l'IBI és el que pesa més i també és el que grava més en els ciutadans en proporció amb altres tipus de taxa. I aquest impost nosaltres fèiem un càlcul i així ho vam dir doncs, quan vam presentar la nostra posició a les esmenes per la congelació de determinats impostos i determinades taxes, doncs que un import mig podia haver pujat de 400 a 500 euros durant tot aquest temps, pujant el 20%. O sigui, sí que és veritat que podíem haver passat d'una contribució, d'un rebut mig de l'IBI de 400 euros, amb un acumulat al final doncs, d'uns 100 euros més. Aviam, això no treu també que nosaltres creiem que, independentment de tots els principis de moderació, de solidaritat i solvència que ha fet referència al tinent alcalde, no tinguéssim algun marge per actuar amb determinades esmenes. Nosaltres, des del grup, a banda d'aquesta congelació, només demanàvem determinades congelacions amb aquest impost i amb els altres impostos, perquè ja venim d'unes pujades d'exercici rere exercici, però també li demanàvem una congelació amb determinades taxes. De tot el conjunt de taxes, només demanàvem la congelació, que no vol dir no cobrar res, vol dir cobrar el que s'estava cobrant a l'anterior exercici, i ho fèiem bàsicament en tots els temes relacionats amb el que feia referència amb l'atenció a les persones. Per això posàvem en valor que es congelessin les taxes referides a les escoles, malgrat doncs, la disminució d'ingressos de la Generalitat, perquè llavors es veia clar una aposta per la formació, en aquest cas de l'equip de govern, i també per totes aquelles relacionades amb la promoció econòmica. En aquestes fèiem especial incidència no només al mercat, sinó a bonificacions relacionades amb la creació de nova ocupació. I no només això, sinó amb el compromís després de poder consolidar, en aquest cas, aquests llocs creats. Llavors demanàvem també, com igual fa en determinades ocasions l'equip de govern, també doncs, per el que eren els mercats, només els sedentaris, les parades, doncs, que es creaven ocupació que tinguessin aquesta bonificació sobre la taxa. També demanàvem doncs, en tot el que eren els vivers, que si hi havia nova ocupació, també són un número determinat d'empreses que estan als vivers, que es fes aquesta bonificació i es mantingués també al llarg del temps amb un 15% sobre la taxa si es mantenia o s'augmentava aquesta nova ocupació. Llavors, el que avui una miqueta cridar la reflexió era que no era una pujada, en aquest cas, global o una congelació global, sinó que posàvem doncs, l'èmfasi en determinades polítiques tal com està en el pla de mandat i tal com intenta defensar sempre l'equip de govern. O sigui, una congelació amb determinats impostos, però només amb determinades taxes en relació d'aquests dos grans objectius. Senyor Durmo, vostès des del Partit Popular diuen que l'única política fiscal que sap fer l'actual equip de govern consisteix en apujar impostos. Ens ho pot explicar una mica, això? Bé, en certa manera, formaria part d'una de les reflexions que ha fet el senyor Soler amb la seva intervenció. O sigui, fem una valoració
d'aquest mandat municipal i ja després del que va ser l'aplicació del pacte anticrisis, com en determinat moment sí que va comportar una congelació, en aquest mandat doncs, portem, i amb la proposta d'ordenances fiscals que ara s'ha aprovat, el que seran tres increments continuats d'impostos. I en aquest sentit, la nostra reflexió i que vam exposar el dia del ple és que la política fiscal municipal de l'equip de govern fins ara, i així s'ha demostrat perquè els fets ho indiquen, ha consistit única i exclusivament en pujar impostos d'una manera continuada. I que és la valoració que s'ha de fer. Quan parla d'una pressió fiscal moderada al senyor Vega, el que s'ha de valorar és els increments acumulats d'aquests 3 anys, que són pràcticament d'un 10% en la majoria de tributs, en el cas de l'IBI pràcticament d'un 20%, i en el cas, per exemple, de la taxa de gestió de residus, que també té una afectació molt important a nivell dels ciutadans, és pràcticament de quasi un 14%, si no faig els càlculs malament. Per tant, estem parlant d'un increment acumulat molt elevat i, per tant, d'una pressió fiscal que en una situació de crisi econòmica el que ha anat fent doncs, és fer pagar, i així ho entenem nosaltres, les conseqüències de la crisi amb la ciutadania, perquè entenem, i aquesta és una de les qüestions que oblida el senyor Vega amb les seves intervencions, que hi ha una capacitat de gestió de la pròpia administració local a nivell de polítiques d'optimització de recursos, de més austeritat, de major contenció, que possibilitarien aquesta congelació. Nosaltres venim demanant des del principi del mandat aquesta congelació, que mai doncs, s'ha acordat per part de l'equip de govern. En aquests moments encara pensàvem que seria possible per l'anunci que vam fer abans de l'estiu i en aquest sentit una contradicció amb la intervenció del senyor Vega quan exposava pràcticament la impossibilitat de prendre una altra decisió. Abans de l'estiu van anunciar que la intenció era no pujar els tributs municipals pel 2014 per sobre de l'IPC. Bé, l'IPC, la variació de l'IPC al mes de setembre, que era el més immediat respecte al debat d'ordenances, era d'un 0,3%, i per tant aquí teníem l'oportunitat de dur a terme una política fiscal diferent i congelar els tributs pel 2014. Què fan? S'agafen la variació del mes d'agost, que és un 1,5%, i aquest és l'increment que apliquen i que a més pretenen després amb la seva argumentació doncs, presentar-lo com un increment moderat. Aquí han entrat en una evident contradicció amb els números que suposo que es devien esperar i que després no s'han materialitzat com ells devien tenir previst i per tant fan plantejar aquest increment des del nostre punt de vista. Nosaltres en aquest sentit i pensant doncs, que quan es parla de la manca de diàleg o la possibilitat d'assolir acords i consensos, ara pràcticament llevat que amb el tràmit d'exposició pública doncs, hagués doncs, una reacció per part de l'equip de govern, fins i tot sent una proposta que ja teníem com a grup municipal, els vam oferir l'equip de govern que fessin ells la proposta de congelació com a proposta de l'equip de govern i nosaltres com a oposició responsable en aquest sentit, doncs ens hi sumaríem i féssim així doncs un pacte de ciutat en aquest sentit i per afavorir doncs, a la ciutadania tant des de la vessant de promoció d'activitat econòmica, que és per nosaltres una de les prioritats que s'ha de contemplar en aquests moments, com per evitar novament un increment de la càrrega impositiva amb les circumstàncies actuals. Finalment s'ha demostrat, i vostè feia referència, de les 59 esmenes, 42 del Partit Popular, només se'n va acceptar una, en aquest cas també nostra, però el que és indubtable és que si de 59 esmenes només se'n accepta una, és que per part de l'equip de govern la seva voluntat de pacte o de assolir acords doncs no seria destacable, perquè difícilment podem estar tan equivocats que de tantes esmenes cap, excepte una, en aquest cas pugui ser assumible. Jo penso que va anar amb el guió fet, en aquest sentit, amb una política fiscal molt determinada, que és anar pujant els tributs, i no tenen marge ni capacitat de rectificació, que és una llàstima, i els convidem a reaccionar, i no només això, sinó que els oferim que ells encapçalin en ocasions doncs aquestes propostes, i nosaltres, sense voler protagonismes, però en favor de la ciutat ens hi sumaríem. De seguida escoltarem el senyor Manel Pérez, d'Iniciativa, però també voldria posar damunt la taula la reacció de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, que s'han mostrat crítics amb aquestes ordenances, consideren que la pujada de tributs perjudica famílies, autònoms i empresaris, que s'incrementa la pressió fiscal d'una manera lineal i no progressiva, és a dir, que no té present el poder adquisitiu de les famílies, i denuncia també retallades en el sistema de bonificacions, especialment pel que fa referència a les taxes educatives. Vostè també és regidor d'Educació, suposo que alguna cosa també hi ha de dir amb tot això. Sí, masses preguntes, en tot cas intentaré... Ho dic i em puc referir a les últimes paraules del senyor Turmo, o fins i tot a les pròpies declaracions de la Federació d'Associacions de Veïns de la Ciutat. De veritat, vostès es creuen
que amb aquest increment de l'1,5% i posen el crit al cel, estem traslladant, estem fent pagar la crisi de la ciutadania? O, com molt bé deia el presentador, no deixa de ser un exercici de populisme, de retòrica brillant, de demagogia, de frivolitat. S'ho creuen de veritat? I dos, vostès no han sigut capaços de posar el crit al cel o de protestar quan realment hi ha hagut un increment de les tarifes elèctriques que afecta evidentment a les economies de les famílies, quan realment hi ha hagut un increment de l'IVA, i busqui vostè la progressivitat també amb l'increment de l'IVA, i que afecta moltíssim a les economies de la família, o quan realment amb el tema del copagament dels medicaments i que afecta l'economia de moltes famílies, o amb el plantejament de l'increment del 0,25% de les pensions, que igual representarà per aquelles pensions més mínimes un 1,5% més al mes. O sigui, si realment es creuen que amb aquest increment de l'1,5%, 6 i algo euros comentava a l'any, el senyor Vega, s'està descarregant, fent pagar la crisi de la ciutadania, em sembla que estan fent un exercici de frivolitat considerable. Miri, em sembla que era avui, el senyor Montoro deia, amb la reforma de la llei, de l'Arsal, allò per entendre's, de la llei de règim de local, els municipis hauran de situar, ho deia el senyor ministre d'Economia de l'Estat espanyol, la seva pressió en relació a les taxes, i parlava d'un increment mig del 7%. Vostès tenen una contradicció amb el discurs i amb el que fan en relació al govern de Madrid i el que diuen justament quan estan a l'oposició. I és complicat, o sigui, quin marge tenim? El senyor Vega deia, aquí hi ha un context de, si agafem els indicadors de l'any passat, segurament no trobarien, o trobarien poquíssims, o diria que cap de bo. Més atur, més demanda als serveis socials, etc. etc. Per tant, les famílies, o moltes famílies, estan patint una situació cada vegada més complicada. Hi ha administracions que deuen i no paguen. Hi ha administracions, la Generalitat, i després entrarem amb alguna de les esmenes que presentava Convergència i Unió, que es retiren amb les seves obligacions i centrifuguen i descarreguen cap als municipis el paper que han de tenir. Municipis que estan en primera línia de la situació i donant la cara i fent, aplicant polítiques, com a mínim el d'aquesta ciutat, de cohesió i d'igualtat d'oportunitats. Reducció d'aportacions de l'Estat cap a les administracions. Davant d'aquest context, bueno, quin és el marge? I com deixar content a tothom? Perquè clar, o sigui, aquí el nivell de demanda s'incrementa. Podien veure l'evolució del nivell de demanda de moltes famílies, de necessitats, els serveis socials, el rebost, beques de menjador, pèrdua d'habitatge, o sigui, tot això a la vegada s'incrementa. Aquí només hi ha dues solucions, o sigui, o la que planteja l'oposició, congelant impostos, reduint, etc. Per tant, degradant, agafant aquesta tendència de degradar els serveis públics i que el mercat ho acabi regulant, o aplicant aquest increment moderat que anirà d'alguna manera a corregir, a potenciar, a incrementar aquelles polítiques socials que d'altres administracions estan rebutjant, estan reduint o estan aprimant la seva aportació. I això vol dir beques de menjador, això vol dir política social d'habitatge, això vol dir incrementar aportació al rebost. Aquestes són les línies d'actuació. Per tant, davant d'aquestes dificultats, o sigui, aquesta pressió moderada. I segon, la progressivitat dels impostos que vostè comentava. Aquí l'impost que té una progressivitat és l'IRPF. L'IBI, perquè sigui progressiu, ha d'anar a modificar, sí, depèn justament d'una altra administració, que és la de l'Estat, que pugui modificar, que pugui aplicar criteris de progressivitat. Com intentes corregir això des de l'administració? A través de bonificacions, a través de tarifació social, a través de subvencions. El senyor Vega deia 4 milions d'euros, aproximadament 4 milions d'euros aquest any en bonificacions. No? Per tant, aquest sempre serà un debat en què l'oposició, fent ús una mica
d'aquesta retòrica i la responsabilitat del govern en funció del nivell de demandes que té cada vegada. Hem fet una primera roda d'intervencions bastant extenses, és lògic perquè el tema és complex. Els demanem ara intervencions més breus perquè així el debat també serà més viu. Senyor Vega. Sí, jo, per exemple, he defensat moderació i ho he defensat en termes absoluts perquè em sembla així, però comparativament, perquè clar, aquí, per exemple, el senyor Turmo i el senyor Soler deien que hem pujat o ens han pujat, perquè la meitat no sé si un 20% en 3 anys el rebut de l'IBI, és evident. Tot i això, el rebut de l'IBI de Terrassa, el rebut mitjà és de 325 euros amb 29 cèntims, el rebut mitjà de la ciutat. El mitjà de Catalunya, de les 15 ciutats més importants, és de 437 al 95. Així podria continuar. Jo he dit que la pressió, perquè Terrassa té uns valors catastrals del 1997. Si nosaltres, com han fet molta gent, haguessin fet la revalorització al 2007, estaríem pujant al voltant d'un 12% cada any. Cada any. Per tant, imagini per on anaríem. I no ho hem fet, igual que la van paralitzar l'any passat. Per tant, si dic moderació, és una moderació que és veritat. Segon, i jo penso que el senyor Pérez ho ha dit, és que aquí no podem fer, és veritat que hem d'intentar de ser més eficients. I ja ho intentem i ho fem i es fan. Ara, fer més per menys té un límit també. Nosaltres, si volem fer front a aquestes necessitats que s'estan incrementant cada dia, si a més tenim un context de disminució d'ingressos propis i de les altres administracions. Clar, el senyor Soler deia, demanaven que congelin en augmentant un 1,5 el rebut de les escoles bressol. Fa 3 anys, o fa 2 anys, fa 3, el rebut de l'escola bressol, aproximadament un 35% feia front a l'Ajuntament, un 33% la Generalitat i un 20% els pares. Ara, la Generalitat, de moment, està donant un 15%. Aquell 33% ha baixat 18 punts. Les famílies els han d'haver pujat una part, però l'Ajuntament ha passat d'aquest prop del 40, s'ha anat al 50% i escaig dels costos que els ha d'assumir. Home, hem incrementat un 1,5 i em diu, haurien d'haver congelat. Home, vostès que han deixat d'ingressar aquí de 1.800 i escaig d'euros, han passat a 800 i no sabent aquest any com quedarà, perquè sembla que la cosa pinta mal, que l'han baixat a la meitat, com podem fer front a això? I a més, si vostès ens diuen que no hem de pujar, no hem de pujar, a més, a l'IBI, que com vostè molt bé deia, és el pa de paller d'això. I acabo perquè el senyor Turmo, clar, és veritat, vostès fan una cosa, no, diuen una cosa a l'oposició i fan una altra cosa al govern. Si nosaltres només... L'hem governat Terrassa encara. Només, no, Terrassa no, però la resta ja el coneixen. Només en l'IVA, tot el que han pujat d'IVA, hi ha una previsió de disminució d'ingressos per aquest any, malgrat que els ciutadans de Terrassa pagaran més. Malgrat això, la previsió d'ingressos a través de la participació, la previsió que ens dona el Ministeri d'Economia, és una rebaixa, que esperem compensar si alguna liquidació és positiva. Ho esperem, no ho sabem, i això, però de moment és això. Per tant, jo crec que un pot apuntar determinades coses. I ja per últim, per ser breu i complir això, vostè parla de 42 esmenes que va presentar el Grup Popular. D'aquestes 42, 39 les puc trobar l'any passat o l'altre. En canvi, el nombre... Sí, i tant. Totes hi ha algunes. L'any passat vam dir, bueno, doncs anem a bonificar un 15, aquest any diu un 20. Jo crec que les bonificacions, tot plegat, ha de tenir un sentit. I això ja li vaig explicar. Clar, demanar per demanar sembla que l'equip de govern sigui una mica un mur, que sigui insensible o que no escolti. Jo crec que sí, de fet, tot i que és veritat, només va ser una o hi ha alguna que entrarem en estudi. Però jo crec que més que aquesta sordera que vostè ens diu, jo crec que l'hauríem de buscar en la manca també d'iniciativa, de propostes noves que parlin d'equitat però també de sostenibilitat. El senyor Soler havia demanat la paraula. Sí, una mica per respondre primer al senyor tinent alcalde. Dir-li que això pot estar bé, però malauradament
també estem fent el debat una vegada més, i això ho vam dir en el ple també, dels ingressos, sense poder-nos referir a les despeses. Llavors, a l'hora de fer aquest debat, si només ens centrem en el capítol de l'ingrés, tampoc nosaltres el que podem demanar congelació podem anar no només en el terreny de l'ingrés, sinó també en el terreny de la despesa. I podríem veure com rebaixant l'empresa ens donaria menys necessitat d'ingrés. Això és una obvietat. Segona, que el fet de les aportacions de la Generalitat han baixat, això també és una cosa que és de tots coneguda. És del tots coneguda. I llavors tothom sap, i tot el país sap, les dificultats financeres amb les quals es troba la Generalitat. Jo ja no vull entrar ni que si de qui és culpa, ni si del dèficit... Jo no he entrat en això. No, però jo li vull dir que... Que això ens obliga a fer coses. Senyor alcalde, jo l'únic que li estic dient és que això també és sabut. Llavors una cosa que també s'hi està posant remei. O sigui, ja estem corregint tot el que és el dèficit de la Generalitat. S'ha presentat aquesta tarda el pressupost, el conseller d'Economia, i també hi haurà un creixement també en tot el que són les necessitats socials. Totes les partides socials tornaran a pujar. Que hi ha més necessitat? No. És cert. Sí, senyor Pérez, sí. Hi haurà beques menjador, etcètera. Però ara aquí no hem de parlar del pressupost de la Generalitat. Aquí l'únic que hem de parlar, bueno, ja en parlarem si vol, però quan sigui més conegut. D'aquí el que hem de parlar és de la disminució d'aportacions. Nosaltres el que fèiem, quan nosaltres els demanàvem un compromís, atenent, reprenent el fil del que deia al començament, que hi ha molt recorregut en el camí de la despesa, en el qual l'ingrés li dèiem, escolti, no congeli a tot arreu. Aquesta pujada de l'1,5 li dèiem a on? Doncs a totes les escoles, també els demanàvem als serveis socials, perquè si aquest increment no és tan alt, també estem visualitzant que això realment, aquestes pujades les podem treure en el capítol de la despesa, no fa falta en el capítol de l'ingrés. I llavors també... Hem congelat algunes, senyor Soler, també. Sí, però senyor Vega, pensi que vostès, perquè és que a mi no m'agrada referir-me, però, aviam, dues coses només, perquè tingui clar tothom. Al final, quan en l'any 2010 també hi havia deute de la Generalitat, vostès van congelar. Estem en pacte anticrisis a nivell de ciutat i vostès van congelar tots els impostos i totes les taxes, i també hi havia deute a la Generalitat. Però no era la mateixa situació. Bueno, però jo li dic que això va passar així. En el recorregut sobre el 10% de l'IBI que feia referència als valors cadastrals, no som nosaltres, com hem dit només. Ho va dir el senyor, l'antic alcalde de Terrassa, el senyor Pere Navarro, també va dir que miraria de corregir aquest augment del 10% perquè s'havia augmentat un 5%. Jo, l'única reflexió que els estem fent és que això és acumulat, malgrat, doncs en aquell moment no es va fer el valor cadastral, perquè si no també vostè sap que amb el valor cadastral té, però determinats indicadors tampoc els podíem haver pujat com els vam pujar si realment haguéssim fet la revisió cadastral en el 2007, que eren els valors més alts. Per això dic que al final el que hem de veure és una miqueta l'històric, i en l'històric no només hem de posar accent, el que dèiem, en l'ingrés, sinó també en la despesa, i també nosaltres hem de ser doncs coherents en tots els pronunciaments. Em permet només molt això. Jo l'estic dient que compari vostè el rebut mitjà de Terrassa en la resta de les 15 ciutats de Catalunya. Sí, però és que, senyor Vega, però també Terrassa té 212.000 habitants. Però, bueno, és que és igual a la política de l'ingrés, el que pesa... Sí, però, senyor Vega, però el que pesa... Sí, mirem el rebut mig d'Hospitalet. Digui'm, sisplau, si el té. El d'Hospitalet de Llobregat és 402.75. Bueno, però aquests quan van fer la revisió? Hauríem de veure amb quins indicadors, etcètera. És que entraríem aquí amb un debat... Però paguen 402. Sí, però el que hem de veure és, aviam, dintre dels ciutadans de Terrassa, en aquest rebut, en aquest recorregut, en aquest major esforç que els demanem, com pesa després amb nosaltres, com som capaços de reduir la despesa, que s'està fent, però també és veritat que hi ha molts camins i molts recorreguts. Si vol, jo ara no vull entrar tampoc en el capítol de despeses, vostè sap que hi ha determinades qüestions que, si gestionéssim d'una forma diferent, també teníem recorregut a la baixa en el capítol de despesa i no hauríem de quadrar com si diguéssim el pressupost per l'ingrés. Nosaltres, la moderació que li dèiem amb les escoles, tot i entenent que hi ha una rebaixa d'ingressos, que això no ho hem negat, amb les escoles Bressol, amb l'escola Llar, també amb l'escola de música, etcètera, sí que és veritat, però llavors l'Ajuntament ha de decidir, que és la reflexió que volíem fer-los al ple, si realment es vol mantenir i es vol mantenir com a municipal i realment es vol exercir aquesta competència a nivell municipal a l'hora de suportar també el seu cost. També els demanàvem la gratuïtat per tot el que era la formació dels adults. També els demanàvem la gratuïtat, en aquest cas, per la creació i consolidació d'impostos. O sigui, però era una qüestió que obeïa una lògica que era l'atenció de les persones i també en tot el que era la promoció econòmica. També els vam demanar que això també...
al final aporta riquesa tot el que era la bonificació del 95% per la implementació quan només era una declaració responsable. O sigui, tot això tenia una coherència, no era, o no vulguin fer veure que nosaltres fèiem doncs, una determinada conducta populista sense obeir cap criteri. Nosaltres enteníem que podíem defensar aquesta racionalitat perquè fins i tot determinades bonificacions estan topades, per exemple, amb el número de parades. El número de parades que tenim, ojalà hi hagi molta nova ocupació, però al final tenim les parades que tenim. O membres que participen en els nostres vivers d'empresa, amb el quadrant, etcètera, són les que són. Només els estem bonificant. O sigui, no és, no, de bonificació poder il·limitada, que benaurada sigui que en tinguéssim molta, seria amb la implantació amb nous comerços i amb noves activitats, en les quals, i acabo, amb les noves activitats, aquelles les quals no comportés una determinada activitat més clara de declaració conforme, no aquella que comportés un règim d'autorització. Per això també, veient amb l'històric, a l'oficina d'atenció a l'empresa, quin ha sigut, també podríem fer doncs, una balança de què és el que realment els estem demanant que congelin o què els estem demanant realment a que renunciïn a cobrar. Jo crec que això no era tant, tenint en compte que, aviam, que el pressupost de Terrassa, malgrat li hagin baixat les aportacions tant de l'Estat com de la Generalitat, segueix tenint un pressupost de 190 milions d'euros, que això no ho hem d'oblidar, senyor Vila. Senyor Turmo, després senyor. Sí, no. Aviam, aquí el principal és que estem parlant de la proposta d'ordenances fiscals que fa l'equip de govern, que consisteix en un increment general de l'1,5 respecte als tributs municipals. Aquesta és la qüestió sobre la que s'ha de valorar si hi ha alternatives o no. Què fa l'equip de govern? Doncs quan no disposen d'arguments, i sobretot la intervenció del senyor Pérez ha sigut la més exemplar en aquest sentit, exemplificativa, perdó, en aquest sentit, intenten introduir qüestions que formen part més d'un debat més de nivell autonòmic o de nivell nacional. Per desviar l'atenció, indubtablement, per desviar l'atenció. Parlen de la tarifa elèctrica, parla de l'IVA, i ara podria doncs, fer una reflexió de com el govern del Partit Popular es va trobar un país enfonsat econòmicament, fruit de les polítiques del PSOE, i va tenir que impulsar tota una sèrie de reformes i prendre mesures difícils doncs, per afrontar aquesta situació i per avançar cap a la recuperació econòmica, però no entraran en aquest debat, que és el que els interessa amb ells, desviar l'atenció. De què estem parlant? Que els ciutadans i ciutadanes de Terrassa l'any vinent pagaran un 1,5% més en general respecte a diferents impostos, taxes i preus públics. I que des de l'administració municipal, ajuntament, amb les seves polítiques, doncs es poden prendre decisions en un sentit o en un altre. El senyor Solent feia referència a què és necessari en un debat d'ordenances, poder fer el debat de pressupostos, ingressos i despeses. I les ordenances fiscals no són només els ingressos, són una part important dels ingressos, que després ho ha matitzat el senyor Vega, després tenim el que prové de l'administració de l'Estat i de Generalitat. El senyor Vega s'ha oblidat de dir, per exemple, quan ha fet referència que segurament l'any vinent l'aportació de l'Estat serà inferior, doncs que aquest any havia una previsió i que finalment s'ha incrementat en un número important de milions d'euros. S'han de dir totes les coses quan es fa referència al populisme. El populisme, senyor Pérez, és fer propostes atractives o que puguin resultar mediàtiques sense explicar com es poden assolir i amb quines alternatives es poden fer. Les nostres propostes, aquestes 42 esmenes que menysprea el senyor Vega, ho dic entre cometes, de la amb la formulació que ha fet, estan basades en el nostre programa electoral, que és el nostre compromís amb la ciutadania. És un programa electoral amb el que ens vam comprometre i que en aquests darrers anys, doncs, de mandat municipal, doncs, hem anat plantejant les esmenes en base a aquest programa i, a més, a aquests canvis que vostè fa referència, que en algunes aprecia i que són moltes més les diferents de l'any passat, ens anem adaptant, lògicament, a les circumstàncies perquè la política no pot ser estàtica, que seria la política fiscal de l'equip de govern, que és estàtica, increment, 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 increment. Per tant, el populisme seria no oferir alternatives. Nosaltres les oferim i seria necessari poder dur a terme el debat també de pressupostos, però unes altres polítiques, no les sabem, quines seran les polítiques de despesa per l'any vinent, però nosaltres venim defensant que amb una millor optimització de recursos, amb més austeritat, amb més contenció, és possible alliberar recursos que possibilitin, doncs, per exemple, la congelació dels tributs. Doncs, per exemple, a principi de mandat, la supressió dels càrrecs eventuals, quasi 300.000 euros. Aquí tenim una partida i així anem sumant partides, partides, partides i arribaríem de sobres i superaríem l'import que el senyor Vega quantifica les esmenes de bonificacions que nosaltres plantegem. Nosaltres plantegem, per exemple, millorar bonificacions que fins ara el cost, l'impacte econòmic ha sigut zero.
Hem demanat que es millori la bonificació per creació d'ocupació en la taxa de gestió de residus, que la seva aplicació actual és zero. Hem demanat que es millori, que es flexibilitzi la bonificació també per foment d'ocupació, que s'aplica a l'impost de construccions, que en aquests moments també és zero. Per tant, estem demanant, aquests són dos exemples, millorar bonificacions que no tenen impacte econòmic perquè no es poden aplicar, o difícils que és aplicar-les. I llavors el senyor Vega amb això diu que estem repetint esmenes. Clar, és que les hem de repetir necessàriament perquè no funcionen bonificacions que en aquests moments estan contemplades i que són per afavorir la creació d'ocupació. Seguint amb la intervenció del senyor Pérez, indubtablement per nosaltres, i ho dic políticament parlant, els que frivolitzen són vostès. Són vostès quan portem 3 anys seguits continuats d'increment general. És que ni tan sols tenen la capacitat o l'agilitat política que haguessin pogut tenir de congelar només determinats tributs. Sí, podem fer si suprimin serveis, com fan vostès. Els vam oferir aquesta opció. Congelin les taxes que afecten a prestacions de serveis socials i congelin tots aquells tributs que afecten o que tenen un impacte en el que és foment de l'activitat econòmica o inici d'activitat econòmica. Congelin només aquestes i nosaltres variarem de posició de vot. Incapacitat de reaccionar, incapacitat en aquest sentit de buscar i d'assolir consensos. I no és cert que hi hagin només dues solucions, com planteja vostè, d'una manera molt simplista també. Més o menys ha vingut a dir reduir serveis o incrementar impostos. No. És possible fer més amb menys si s'optimitzen recursos i si s'apliquen mesures de contenció i d'austeritat, que nosaltres pensem que encara hi ha molt recorregut a nivell d'Ajuntament, i la prova, senyor Vega, ja torno a intentar desviar l'atenció. Jo estic parlant, i quan deia, vostès no han governat l'Ajuntament de Terrassa, i si haguessin governat l'Ajuntament de Terrassa haurien fet una política fiscal diferent, però és que vostè mateix entra en contradicció quan amb els pressupostos de cada any, vostè mateix, amb la seva proposta inicial de formulació d'equip de govern, han anat demostrant com es podien aplicar més estabilitat, cada any més austeritat, han anat fent contenció en diferents partides, i encara és possible més contenció. Per tant, aquí entren en una contradicció profunda, perquè estaven gastant un determinat número d'euros en una determinada publicació municipal i han pogut comprovar com es podia reduir, com els dèiem nosaltres des de principi de mandat. Per tant, són possibles altres polítiques. I quan feia referència, quan parlava del Partit Popular, doncs sí, hi ha molts ajuntaments on governa el Partit Popular en què es congelen els tributs pel 2014 i hi ha governs municipals on governa el Partit Popular, on, per exemple, es bonifica la taxa d'instal·lació de terrasses que venim demanant des de fa temps i que vostès no hi ha manera doncs, que flexibilitzin la seva posició perquè afavoreix la instal·lació de terrasses, la creació d'ocupació, dinamitzar zones comercials i, per tant, en definitiva, es millora l'activitat econòmica. Em fa l'efecte que el senyor Pérez ha de tenir moltes coses a dir. Sí, no, ho dic perquè vostè deu pensar, vull entendre que no, que la ciutadania no se n'entera de res. Vostè m'ha fet el següent discurs. Diu, clar, a través, i agafo un impost i una taxa que podríem dir que és generalitzada pel conjunt de la ciutadania. L'IBI i la taxa de residus. Els altres poden ser molt... L'impost de vehicles probablement no és per tothom i la resta de taxes en funció del servei que puguin rebre. Però clar, vostè se n'oblida intencionadament, demagògicament, que la ciutadania no menja, que la ciutadania no consumeix llum, gas, aigua, que la ciutadania no compra llibres, per cert, han eliminat totes les beques d'ajut de llibres, que la ciutadania no compra medicaments, per cert, han incorporat un copagament amb el tema de medicaments, que alguns fills de ciutadans no van a la universitat, per cert, hi ha hagut un increment de les taxes universitàries, sí, això no compta. I això no es traslladarà la crisi a la ciutadania. Vostè m'ha dit això, sí, com que aquí... No. Estem parlant dels tributs municipals del 2014. Vostè m'acaba de dir justament això. Aquesta és la qüestió. Està fent demagògia de manera escandalosa. La eximia de les persones depèn... Una família, evidentment, que paga l'impost de béns immobles, que és l'IBI, que miri, fins ara és la responsabilitat encara municipal i que d'aquí hi ha una part importantíssima dels ingressos d'aquest municipi, i li he situat la taxa de residus, 6 euros i pico a l'any. Però clar, tot l'altre no compta. I vostè... No, però això, com que jo sóc del Partit Popular de Terrassa, com que jo tinc un compromís amb la ciutadania, jo no, vostè, un compromís amb la ciutadania, i per tant aquest és el meu programa electoral, el que faci, les polítiques que pugui fer el meu partit a nivell d'estat, no afecten. Si vostès governessin... Això no ho he dit. Home, vostè acaba de dir d'alguna manera... No ho he dit, que ens havíem...
que avui parlàvem era dels tributs municipals de Terrassa. Amb el dia a dia de qualsevol persona que viu a aquesta ciutat i en el conjunt de Catalunya, hi ha decisions polítiques que li afecten. Per tant, vostè està posant el crit, justament, amb un 1,5% dels impostos i no està dient, i està obviant absolutament tot l'altre. O és que l'IVA en el consum cultural no li afecta a la ciutadania anar al cine, anar al teatre, això no afecta. I això vostè ho troba normal, lògic, etc. Pot decidir l'IVA des de l'Ajuntament? Pot decidir l'IVA des de l'Ajuntament? Però m'afecta o no? Però pot decidir-lo? No, a mi m'afecta com... Els tributs municipals? És que estem parlant d'això. He de callar, he d'acceptar. Per tant, jo, amb l'anàlisi que puc fer d'aquestes... No, d'aquest context que deia el senyor Vega, per tant, jo és paraula del govern central de Madrid i, per tant, ho he d'acceptar. Justament estan parlant d'un altre model fiscal. Per tant, no em separi les coses, perquè quan qualsevol ciutadà o qualsevol família d'aquesta ciutat encén el llum al matí o l'apaga a la nit, passen coses que no depenen única i exclusivament d'aquest ajuntament. I els afecten amb el seu dia a dia i els afecten a la seva economia. I això són decisions polítiques que venen marcades per unes altres administracions. Vaig una mica al que m'estava dient el de l'IBI. El gran increment de l'IBI va ser la primera mesura que el govern del Partit Popular, el senyor Rajoy, l'increment del 10%, va fer als pocs mesos d'estar al govern de Madrid. Per tant, vostè diu un increment... El cas de Terrassa. Sí, en el cas de Terrassa. I a més, d'una manera genèrica, perquè va en funció de quan s'han produït les revisions. Fet la revisió, l'última revisió cadastral, és que diguin tot, etcètera. És que donen sempre les informacions parcials de les coses. Sí, en el cas de Terrassa i d'altres municipis, però vostè ha incorporat aquí en el paquet un 20%. Miri, la meitat és responsabilitat del govern del Partit Popular, justament quan va entrar, als pocs mesos d'entrar al govern. Vostè fa trampes. Vostè diu... No faig mai. No, en tot cas quan explica els temes. Tampoc. Sí, vostè està dient, congelin els ingressos, etcètera, etcètera, però no parla de les despeses. No parla de les despeses. Perquè, justament, en l'exercici pressupostari actual, que està a punt d'exaurir-se el 31 de desembre, aquest Ajuntament tenia contemplada tot un nivell d'ingressos per part de l'administració de la Generalitat de Catalunya, perquè ha de complir compromisos de competències, a vegades delegades, a vegades... Sí, justament. Un ingrés que computa... No, és que vaig aquí, justament. No. Un ingrés, no li vull parlar del deute. Sí, un ingrés, que podríem parlar del deute també, però no li vull parlar del deute. Un ingrés previst, contemplat, i per tant, al costat una despesa en funció d'aquest ingrés, que no arribarà. Qui cobreix aquest no ingrés i per tant executa aquesta despesa? L'Ajuntament. Li concreto un ingrés previst amb serveis socials, i després parlarem de la proposta del projecte de pressupost que entrarà a debat. 200 i pico mil euros menys. Alguns no afecta el tema de la dependència, senyor Turmo? Quan vostès han reduït l'aportació amb el tema de la dependència a la Generalitat i aquesta a la vegada cap als ajuntaments, que ha deixat 400 famílies o persones de la nostra ciutat sense poder entrar en aquest programa, això no afecta tampoc. Clar, l'IBI i la taxa de residus són les grans responsabilitats de traslladar la crisi a la Catalunya. Quan no tenen un argument de resposta, ho barregen tot. No, el que hauria de concretar... No és un tema d'argument. Està pressupostat, està executat o no? Si estava pendent, si es pagarà... Quan la consellera d'Ensenyament diu als ajuntaments els hi pagaré 875 euros any, alumne, 2013, pressupostats, i ara diu, no pagaré absolutament res. La Diputació de Barcelona, que pagui el que pugui... Hi ha unes declaracions, en aquest cas, de la consellera, per respectar les que siguin... No, que pagui el que pugui. Aquest no és un problema de Terrassa, és un problema del conjunt de municipis d'aquest país. No tenim el pressupost del 2013, s'ha prorrogat el del 2012. Justament, i aquí, i en el del 2013, una pròrroga que vol dir... Jo no faig trampes, llavors. Una pròrroga que vol dir... No estic fent cap trampa. Què vol dir una pròrroga? Que justament del pressupost del 2012 el prorrogo un any més. I per tant, el que tenia contemplat allà, que era aquest... Havíem votat vostès el pressupost amb nosaltres, el 2013. Si no l'han presentat al Parlament, si han negat la possibilitat de poder fer el debat parlamentari. Per tant, clar, l'Ajuntament descobreix ara de cop que deixarà d'ingressar 400.000 euros amb el tema de les escoles bressol.
Bé. Home, no. I vostè hem passat de 200.000 a 400.000. No, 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 no. Amb dels 875... Parlava de serveis socials i ara parla de... No, estic parlant d'educació. Amb suma, 1,5 milió menys d'ingressos en temes de polítiques a les persones. De polítiques a les persones, cultura, educació, serveis socials, etc. I diu, no, congelin vostès la taxa d'escoles bressol. Sap, sí, ara parlem de la coherència, ara parlem de la coherència. Sap el que incrementarà, el que ha incrementat la taxa a les llars d'infants de la Generalitat de Catalunya? Un 21% pràcticament. On està la coherència? Vostè ens està dient, l'Ajuntament de Terrassa congeli i han incrementat un 1,5% a l'IPC del mes d'agost, a les nostres escoles bressol municipals. I la Generalitat va incrementar les seves llars d'infant un 20,4% per ser més exactes. Aquí hi ha una incoherència. Escoles oficials d'idiomes, un 50% d'increment. Escoles d'adults, un increment considerable. Bé, i parlem de beques de menjador. No, és que jo però m'agrada la facilitat que vostè dona dades absolutes realment costat, no constatables. Que no, no porto el dossier, o sigui... Home, no, sí, ja me la portarà. Però no vol rebatre aquestes xifres. Sí, sí, no, home, no, no és que no vulgui rebatre, aquí no tinc les dades exactes, però és que al final qui fa trampes és senyor Pérez, és vostè, perquè vostè m'està parlant del no ingrés. O sigui... Teníem unes perspectives d'ingressos... Perquè vostè m'està parlant d'ingressos, jo li estic dient que ho tenia contemplat amb les despeses, contemplat els ingressos que no arribaran. Senyor Soler, jo comparteixo el seu plantejament que vostè diu, és que, escolti, en un pressupost no són només ingressos, sinó despesa. I al principi, quan explicava el context, vull dir, els ingressos, els majors ingressos que es poden aconseguir en aquest increment moderat no supliran els menors ingressos que ens vindran fruit de la pròpia crisi, perquè aquest any, per exemple, 2013, sobre la previsió d'ingressos propis, hi ha hagut una disminució per l'impacte de la crisi que pateixen els nostres ciutadans. I ja, si li dic, també els ingressos de les altres administracions. Per tant, la liquidació del 2014 serà una liquidació que serà, estic convençut, més baixa que la del pressupost del 2013. Nosaltres vam proposar idea de moderació. Vostè sap que hi havia impostos, hi havia taxes i preus públics que estaven congelats, que els hem congelat. El senyor Turmo sempre en diu els de vehicles, i ha recorregut en algun sector, s'han congelat. L'impost de construcció i obres està congelat. Tots els serveis a empreses, que era una demanda seva, també, exactament, de vostès, estan congelats. Per tant, què vull dir amb això? El que vull dir, senyor Soler i senyor Turmo, que en aquesta proposta que nosaltres hem plantejat i hem aprovat, hi ha inclòs, evidentment, un treball d'eficiència molt important, perquè si no seria impossible que poguessin complir aquests compromisos. Jo m'agradaria, ho dic perquè m'agradaria també parlar d'algunes novetats que penso que són importants. S'ha incorporat una taxa nova que em sembla que tenia d'alguna manera que també vostès la compartien, i és una taxa de pisos buits que pretén millorar la convivència i millorar també la contradicció aquesta que tenim de que la gent va fora dels pisos al temps que els pisos es queden buits. Permeti'm una cosa, aquesta taxa que ha generat una certa polèmica està més pensada pels particulars o per bancs i grans promotors que tenen pisos buits? Evidentment, aquí hi ha una bonificació que es clou pràcticament a la majoria de la gent normal, vull dir, de la gent normal econòmicament, vull dir, no dels potentats. Vull dir, per exemple, un petit promotor que està fent una construcció de 7-8 habitatges tampoc li afecta. Aquella família que té dos pisos del fil o que tampoc li afecta. Això és evident a totes aquelles empreses, entitats que acumulen una gran quantitat d'habitatges en aquest sentit i els mantenen buits, i per tant el que vol ser no vol ser contra ningú, a més, sinó que vol d'alguna manera marca un camí on jo crec que socialment haurem d'anar a fer de l'habitatge un servei a la societat i que no sigui un element d'especulació, que és el que moltes vegades acaba sent. També volia que hem modificat dues bonificacions, una, famílies nombroses i monoparentals, que se'ls manté una bonificació pel fet només de ser-ho, una part, però se'ls condiciona també a la seva capacitat econòmica, perquè evidentment el fet de tenir o de ser una família nombrosa no vol dir que no es tingui capacitat econòmica per pagar-ho. Pensem que en aquest moment és un element de solidaritat important. I les herències, que també
afectarà només aquelles persones que tinguin una herència molt important, vull dir, aquelles persones que rebin doncs, propietats i diners per un valor molt significatiu i que en aquests moments, com hi havia una bonificació lineal, hi havia persones que hereden una gran quantitat de béns, a més se'ls bonificava en una gran quantitat, la qual cosa en aquests moments de dificultats per a tots ens semblava injust i penso que són elements que també la ciutadania doncs s'ha de conèixer. Ens queda un minut, que serà pel senyor Gabriel Turmó, doncs, perquè pràcticament estem fora de temps, sisplau. Resumint, a mi el que em preocupa és la política, també victimista en aquest cas de l'Ajuntament de Terrassa, en el sentit fins i tot de traslladar a altres administracions la incapacitat de prendre altres decisions o mesures en tema de política fiscal. Insistir que pensem que no es pot parlar de moderació amb la proposta d'ordenances fiscals que han fet quan la variació de l'IPC de setembre a setembre de 2012-2013 és d'un 0,3% i pugen els, impostos més d'un punt per sobre d'aquesta variació, i insistint que la nostra proposta d'esmenes que hem plantejat anaven orientades a evitar aquesta càrrega impositiva a la ciutadania i que per tant es facin pagar les conseqüències de la crisi amb la ciutadania i afavorir l'activitat econòmica, que entenem que ha de ser un objectiu prioritari, perquè afavorint l'activitat econòmica es genera riquesa, es genera ocupació, es millora per tant la recaptació i amb més recaptació doncs indubtablement es poden prestar més i millors serveis. I un últim apunt, ja que ha tret una taxa nova que nosaltres hem aconsellat que se la revisin des d'un punt de vista jurídic perquè ens planteja molts dubtes, nosaltres compartim la finalitat de donar sortida als habitatges buits que hi ha a la ciutat i sobretot des d'una vessant que puguin anar adreçats a lloguer social. L'altra qüestió és la taxa concreta, com s'ha formulat. I respecte a l'última reflecció del senyor Vega, han modificat bonificacions, han reduït i dificultat bonificacions que abans arribaven al 95% i que ara difícilment arribaran al 95%. Gràcies pel seu esforç de concisió, senyor Turmó. Estem fora de temps. Gràcies a tots vostès per acceptar la nostra invitació i per l'esforç que han fet també d'explicar coses que no són precisament fàcils doncs, en paraules força planeres. Fins una altra ocasió i a tots vostès també gràcies per la seva atenció.